L'olivera mallorquina, de Josep Lluís Pons i Gallarza. Conta'm, bella olivera, mentre sec alenant sobre la roca, noves dels temps d'enrere, que escrites llits en ta sorrenca soca. Jo vinc a recolzar-me a tes nudes rels, trist d'enyorança, perquè vulles tornar-me dels béns que n'he perdut sols l'esperança. Ton delicat fullatge, que sota el blau del cel l'àmbat oreja, és de la pau l'imatge, de tots los goigs de la ciutat enveja. Ta rama verda i blanca, com cavallera d'àngel na mantella, i a t'esqueixada branca falta pel vent la rebassada estella. Quan jove i vincladissa creixia sobre el marge de la coma, xermava tabardissa la falç del llaurador, fill de Mahoma. L'àrab i sa mainada, respirant-ne tes flors pel maig, sortien i ta oliva escampada, sos nets per la tardor la recollien. Amb quin dol, escoltant-ne del corn aragonès lo toc de guerra, tallar tos brots, donant-ne en priu a l'host de la guanyada terra. I el zor de la conquista, amb llàgrimes del cor senyant sos passos, sense girar la vista, sortir l'infant més xic estret als braços. Los cavalls trepitjaren, dins lo solc serraí, les brulles tendres, i els ferros enfonsaren de l'alqueria en les calentes cendres. Com reposava l'ombra deslliurat lo baró dels durs arnesos, mentre els llebrers sens nombre jaien al sol, assedegats i estesos. I de son puny volant-ne l'omanyà que esparver d'alto es posava, les ungles encreuant-ne i els cendres cims dels branquillons vinclava. Quan era una alta ermita, aqueix claper de trossejada runa, la místic cenobita, a qui s'agenollava al clar de lluna. El toc del monisteri, mans plegades al pit, pregàries deia, i el cel en son deliri per lo reixat de ton ombratge veia. Ara aquí el temps enganya, lo pastoret que embadalit s'atura i amb flabiol de canya gira el ramat que el comellà pastura. Mentre l'ovella tosa amb lo clapat a ull en torna pila, la cabra delitosa tostanys novells per rosegar s'enfila. Arbre, amic del que plora, d'ocer sagrat d'eternitat serena, jo et sento grat de l'hora que m'has ajudat a conhortar ma pena. Tu al cor m'has donat força, tu a part que em tornes joventut perduda, com de teixut escorça la saba nix de ton brancatge muda. Jo moriré i encara expulsarà el mestral ta negra oliva. Res serà del que és ara. Tu sobre el blau penyal romandràs viva. Heu escoltat l'olivera mallorquina de Josep Lluís Pons i Gallarza.